Estic vivint compartint pis, però no volgudament, diguéssim, sinó perquè el meu sou, tot i que tinc un sou i tinc una feina precària, temporal, però que em permet tenir un sou mileurista, pues no puc assumir un lloguer ara mateix a la ciutat de Barcelona. I bueno, és aquesta sensació de que tu estàs parlant de casa teva i ells estan parlant d'un valor que tenen allà en el mercat que els serveix per especular, i que el mateix pis, sense cap mena de reforma, i tot i que sigui una finca vella i tot, amb el pas del temps es va com revaloritzant i ara segurament podrien aconseguir un lloguer turístic, i llavors això fa que estigui una mica desesperant veure com en el barri, que en aquest cas és el barri de Sants, van pujant els preus. Evidentment els nostres sous i el meu sou no puja al mateix ritme, i no sé si podré aconseguir viure sola o si sempre hauré d'estar compartint pis.